dels dofins, ara ens fixarem en els seus ulls. Són aquestes dues taques més fosques que veiem a banda i banda del cap. I és que els dofins tenen molt bona visió dins i fora de l'aigua. Just darrere d'aquests ulls, a uns 5 centímetres, trobem la seva oïda. Però és un forat molt i molt petit que quasi no podem veure. El que sí que podem veure i comptar són les seves dents, mireu. Sabeu que els dofins no tenen cordes vocals? I és que ells emeten els sons per respirar clar. Així que molta atenció amb el següent exercici. I fins aviat!